La nau del Casal de Cultura es va omplint perquè se celebra el que ja és una tradició, el concert dels professors de l'Escola de Música de Valldoreix, que coincideix amb el dia de Santa Cecília, patrona de la música. És una de les activitats més antigues que tenim aquí a l'Escola de Música de Valldoreix. Des de sempre hem pensat que el professorat no només fa una tasca docent dintre de la classe, sinó que hi ha també una tasca fora de la classe. I que el docent ha de ser una persona activa, que realment toqui, que realment estigui una miqueta en forma en aquest aspecte. I per tant és molt important que els alumnes puguin veure que toquem, que fem concerts, que per fer aquests concerts també hem de treballar, també hem d'estudiar, ens hem d'esforçar, i que al final tot té un resultat. I aquest resultat és el que al final veuen els alumnes. I és precisament per això que avui el públic és especial, perquè assisteixen al concert molts dels alumnes que estudien música a l'Escola de Valldoreix. Que jo crec que és un bon exemple per veure el bé que s'ho passen i que és divertit perquè toquen en grup i si toquen cançons divertides encara més. El concert té dues parts. A la primera actuen petits grups de cambra, un trio de cordes, un quintet de vent i piano i finalment un trio de clarinet, viola i piano. I a la segona part actuen conjuntament tots els professors de l'escola amb un clàssic, L'amor brujo, de Manuel Falla.